Excel·lentíssima alcaldessa, senyors regidors, senyores regidores, ciutadans i ciutadanes de Taradell, em fa molta il·lusió ser avui aquí amb vosaltres per fer el Parlament d'una diada tan important com és la Diada Nacional del país. I em fa una il·lusió especial perquè Taradell és el cor de la Catalunya vella. Taradell és a tocar del Montseny, que és un paisatge que a mi em porta bons records d'infantesa, i em fa il·lusió també perquè és una vila d'escriptors, escriptors com Joan Vilasís, com Joan Oliver, que hi passava els estius, hi va passar molts estius entre l'any 75 i el 85, fins abans de morir. També és el lloc que van triar Carles Riba i Clementina Arderiu per fer-hi una estada de 2 anys arran de la malaltia d'una filla seva. I és des d'aquí que es va començar a forjar un grup de deixebles a la Universitat de Vic, com per exemple amb personalitats com Segimon Serrallonga, Ricard Torrents. I en aquestes paraules que ara us adreçaré, voldria vincular aquests elements, és a dir, el fet que som a la Catalunya vella i que aquí les nostres arrels hi són molt profundes, i el fet que Taradell té un lligam important amb la vida literària del país, per posar una mica de llum, faré servir aquests elements per posar una mica de llum a l'època complexa que ens ha tocat viure. Perquè efectivament vivim una època difícil. Europa i el món, en general, s'endureixen. La Unió Europea es redueix en lloc de continuar ampliant-se. Els talibans han recuperat el poder a l'Afganistan. Aquests últims gairebé ja 2 anys, la pandèmia ha canviat la manera com ens relacionem. I encara que és veritat que la vacuna ha relaxat una mica la tensió en què ens havíem habituat ja a viure, de fet, aquesta situació d'excepcionalitat continua. Ens hem acostumat a anar amunt i avall a tot arreu amb la mascareta, no tenim la mateixa vida social que teníem, encara que intentem fer veure que sí, no és el mateix, no tenim la mateixa llibertat, ni la mateixa espontaneïtat, no és el mateix poder anar a qualsevol lloc en qualsevol moment que haver-ho de planificar tot, fins i tot si vas a prendre un cafè o a fer una copa o a dinar o a sopar. Abans de fer-ho ara et preguntes com és el lloc on anirà, quanta gent hi haurà, si estarà obert, a quina hora tanquen, etc. Això passa a nivell global. A Catalunya, a més, no hem fet la independència. La independència que centenars de milers de ciutadans no només creiem que era possible, sinó que és que estàvem convençuts que tots hi treballàvem de veritat. Amb aquelles grans manifestacions que feien la volta al món, aquell famós El món ens mira, amb múltiples iniciatives de baix a dalt, començant per les consultes i acabant per treballar els contactes polítics, per enfortir aquests contactes, fer-los més fluïds a l'estranger, que és una cosa a la qual jo personalment em vaig dedicar durant els anys del procés, primer pel meu compte, fent el que es diu diplomàcia pública, i després treballant per organismes com Diplocat i més endavant per la Conselleria d'Exteriors de la Generalitat i en concret des de la delegació de Copenhagen, en el que molts de nosaltres pensàvem que era l'embrió, o que havia de ser l'embrió de la xarxa diplomàtica de la futura Catalunya independent. Les coses han anat com han anat i ara ens trobem en una situació en què la política, en el pla nacional, sembla que discorri per un camí diferent del de la vida de la gent. Constantment parlo amb amics de fora de Barcelona, jo soc de Barcelona, però tinc amics a l'Empordà, a la Catalunya del Nord, a Vic, i l'altre dia parlava justament amb una amiga de Malla que em va dir: cada cop que sento ho tornarem a fer, és que m'indigno. I em deia: tornaran a fer què? Per fer el que van fer, és a dir, res. No cal, no cal que hi tornin, em deia. I és una patriota d'aquelles, diguem, independentistes de pedra picada. Davant d'aquesta frustració, perquè la paraula que crec que millor defineix la nostra situació política actual i de retoc també la nostra situació social, cultural, a tots nivells, perquè en definitiva tot va lligat, és, penso, frustració. I aquí vull fer un apunt al mantra que
repetia Inés Arrimadas durant els anys del procés, us en recordeu? Todo esto solo va a crear frustración, señor Puigdemont, ens deia Inés Arrimadas. I els independentistes ens en rèiem d'aquestes proclames, no? D'aquests mantres, però resulta que tristament, en certa manera, han tingut raó. I davant d'aquesta frustració és fàcil caure en el pessimisme i en el desànim. I aquí és on m'agradaria recuperar la figura de Pere IV, Joan Oliver, que és un personatge, com dèiem, tan vinculat a la vila de Taradell. Joan Oliver era amic de Pere Calders, coincidien en l'actitud literària, es trobaven en la ironia com a posició filosòfica, no només literària, sinó com a posició filosòfica davant la vida, i Calders recorda aquest lligam que té amb Joan Oliver en un pròleg que va escriure a la publicació pòstuma del llibre Temps, Records de Joan Oliver, l'any 1991. I Calders parla en aquest pròleg també de l'època difícil, i diu literalment desbocada, que els havia tocat viure, no? El segle XX. Calders escriu el pròleg en forma de carta oberta a Joan Oliver i li diu, no, a Joan Oliver, llegir-te m'estimula, em dona una mena d'exultació íntima, a desgrat que a vegades sembla que et lliuris al pessimisme. Un pessimisme, vet aquí el miracle, que tu amoroseixes amb un agut sentit de la ironia. Els teus personatges dolents no anirien mai a l'infern, sinó tot el més al purgatori, fent cua per ascendir. Se m'acut que ara deus tenir informació fidedigna, de primera mà, sobre els misteris del cel i de la terra, perquè Oliver feia poc que havia mort, quan Calders va escriure aquest pròleg. Calders no entra en aquest text a detallar aquest desbocament del segle XX, a nivell global les dues guerres mundials, a Catalunya i a Espanya la dictadura de Primo de Rivera, després la República, llavors l'aixecament militar, la Guerra Civil Espanyola, el franquisme, l'exili. Calders i Pere IV coincideixen l'any 39 al castell de Roissy-en-Brie amb altres escriptors i intel·lectuals catalans com Armand Obiols, Mercè Rodoreda, Anna Murià, Agustí Bartra. Des d'allà, Pere IV se'n va primer a Buenos Aires i després a Santiago de Xile, on s'estarà fins l'any 1948, i Calders s'exilia a Mèxic fins l'any 62. Això per resumir-ho breument. Clar, quan Calders escriu aquest pròleg té gairebé 80 anys, és l'any 91. De tot això n'ha parlat a bastament, sobretot als seus articles periodístics, però també a l'obra estrictament literària, i aquí, en aquest pròleg, ho dona per descomptat. I de fet de tot això Oliver i Calders n'havien parlat en profunditat en un llibre entrevista dels anys 80 on analitzen tot el segle XX i on hi ha un fragment de diàleg que resumeix molt bé el problema dels catalans i que també llegiré, que és molt breu. Diu Oliver, els catalans no volem manar. I Calders hi afegeix, ni manar ni ser manats. Al temperament castellà, en canvi, diu Calders, li agrada manar i ser manat. I Oliver ho remata dient, els catalans no volem ser jutges, no volem ser inspectors, no volem ser militars, etc. D'aquestes dues pulsions, és a dir, la de no voler que et manin i la de no voler manar, Hannah Arendt en parla i diu que solen anar lligades. I està molt bé no voler que et manin, de fet, si no, segurament ja seríem espanyols, els catalans. Però si no volem manar i no ens creiem el poder, el nostre poder, que no pot ser un poder de joguina i que ho ha de tenir tot, ha de ser un poder de veritat, un poder que mana i que està en situació de protegir la seva gent. Si no volem manar, si rebutgem la responsabilitat que implica manar respecte a nosaltres mateixos, respecte a la nostra gent, si rebutgem tot això, mai, és a dir, aquesta responsabilitat, no, del qui té el poder i qui l'assumeix amb totes les conseqüències, mai trencarem les costures de l'autonomia espanyola. Mai trencarem aquestes fronteres antigues en les quals estem atrapats. Tornant al pròleg que Calders dedica a Oliver, és interessant veure com, agafant la vista d'ocell, aquesta distància que li dona la ironia, Calders diu, li explica, no? Diu, tu i jo vam començar col·leccionant cromos de la guerra russo-japonesa. Hem viscut la història del cinema.
pràcticament des del principi, encara que Calders és una mica més jove, és 13 anys més jove, no? Però han pogut veure tots l'evolució de la història del cinema, l'evolució de l'automobilisme, la història de l'aviació i del futbol, fins i tot. No? I diu, hem passat, no? Li diu Oliver, hem passat de la il·luminació domèstica a base d'espelmes i d'altres ceres que cremaven a les bombetes halògenes. I tot això, no? I tota aquesta evolució de la qual parlàvem, sense prendre'ns un respir. Una cosa així, diu Calders, ens havia d'empatxar per força. Descrivint aquesta part en principi brillant i positiva del segle XX, no? Tecnològica, artística, creadora, Calders deixa implícita l'altra cara de la moneda, que és el cantó fosc, destructiu, que tenen tots aquests canvis tecnològics al segle XX. Però els fa aflorar quan diu, fa aflorar aquest cantó fosc, no? Quan diu, tot això per força ens havia d'empatxar. Que és una manera de dir, tot això que ens ha passat, tot això que hem viscut, els que ens ha tocat viure al segle XX, ha estat molt gros. Però no en traurem res de rebaixar-nos-hi. I acaba dient, amb un aire tranquil però de sentència, amb el punt visionari, aquest punt lúcid que té sempre Calders, estic segur que els que ens han de seguir en la cursa cronològica de relleus, a part de divertir-se llegint-te, no? Li diu a l'Oliver, en trauran profunds motius de reflexió, perquè la veritat és que a ells els espera un segle XXI carregat amb bala. Crec que l'actitud filosòfica de Calders i d'Oliver ens pot ser molt útil en aquesta època que vivim. Poca cosa es pot fer políticament ara mateix, que tingui un poder, un efecte real des del nostre centre, no? Que és Catalunya. Clar, fent el joc a Espanya sí que podem fer coses reals, no? Però no és això el que volem, oi? Però en canvi sí que podem fer forta la cultura i la llengua i enfortir els vincles amb la resta de països catalans. El millor, penso, que podem fer per donar una base sòlida a la política que ha de venir, perquè jo personalment en l'actual no hi crec gaire, és fer-nos forts culturalment, amb una solidesa intel·lectual i una fortalesa de ferro, i parlar en català sense cap renúncia. I això vol dir, per exemple, no aplaudir cada vegada que un polític fa algun gest com ara no repetir les seves declaracions en castellà en una roda de premsa, que passa poc però que hauria de ser la regla. Aquests gestos no s'han d'aplaudir, perquè s'haurien de donar per descomptats. Aquests gestos s'han d'exigir, això sí, perquè coses tan elementals com aquesta s'han de fer i punt, sense penjar-nos medalles, ni anunciar grans estratègies, ni grans pactes nacionals que sovint acaben sent l'excusa per no fer res. Calders va escriure tota la seva obra en català. Joan Oliver, Pere IV, també. José Manuel Lara, de l'editorial Planeta, oferia cada any un xec en blanc a Calders per fer-lo guanyador del Premi Planeta, en castellà. Clar. Calders va refusar sempre, any rere any. Ni Oliver ni Calders donaven lliçons a ningú, actuaven. Van actuar anant a la guerra. Aquí, en la història recent del procés, ningú no hi ha anat. No només no hi han anat, sinó que es va parlar d'un bany de sang hipotètic com a excusa per no aplicar el mandat de l'1 d'octubre. Calders i Oliver van actuar anant a l'exili, com centenars de milers de catalans que l'any 39 van travessar la frontera sense cap maleta, bruts, plens de polls, sense ningú que els financés, deixant enrere familiars i amics morts. I mai es van fer les víctimes, mai van posar d'excusa la terrible força superior o la maldat de l'enemic. Van lluitar, van perdre, punt. No van fer el ploricó. Van continuar treballant per guanyar-se el pa en la seva llengua, durs com una roca, amb la mirada distanciada i la fe en el cultiu individual del seu jardí, no? Com deia Voltaire, dins d'una xarxa col·lectiva. Fa uns anys, per la Diada, jo ara mateix m'hauria trobat segur preparant-me per la manifestació, per anar a la Via Catalana, a l'enèsima gran activitat multitudinària que toqués en aquell moment. Avui crec que som molt més útils, no pas participant en grans aparadors, perquè s'ha vist que al darrere d'aquests aparadors no hi havia cap política sòlida que els sostingués, sinó comportant-nos com a catalans,
parlant l'única llengua que és la nostra i, evidentment, cultivant totes les que vulguem per gust, perquè el cosmopolitisme, en definitiva, és el que ens connecta amb el món sense passar per Espanya, no? És el que ens allibera, també. Comportem-nos, doncs, culturalment, socialment, a tots nivells, d'acord amb el nostre centre, que és Catalunya. Enfortim el vincle amb la gent de la resta dels països catalans. I tinguem fe que la cursa cronològica de relleus, que deia, de la qual parlava Caldés en aquell pròleg a Pere IV, tinguem fe que la cursa cronològica de relleus no s'acaba i que vindran temps millors. Molt bona diada a tothom, moltes gràcies i visca Catalunya lliure. Visca!